Bé, doncs bon dia a tots i moltes gràcies en primer lloc a la UPAE per haver-nos donat l'oportunitat de presentar el RADAE, que és una eina estratègica pel Departament d'Empresa i Coneixement en aquesta jornada de bones pràctiques d'administració electrònica. Nosaltres també considerem que el RADAE és una bona pràctica i per això considerem que el poder venir en aquesta sessió a explicar el RADAE, doncs ens agrada i ens encoratja. Bueno, estructurarem la presentació amb tres parts. En primer lloc, us explicarem una mica com neix RADAE, a quines necessitats pretén donar resposta, quins són els reptes que ens hem anat trobant al llarg de tot el procés de disseny de l'eina, de conceptualització de l'eina, i també us descriurem una mica doncs, com és RADAE, quin és el model de dades, que al final és el nucli del projecte, quin és el model de dades. En una segona part, el que farem serà, si la tecnologia i les comunicacions ho permeten, que esperem que sí, abans ho hem comprovat, accedirem a l'eina i veureu una mica com està estructurada, quina és la informació que presenta i quines funcionalitats té RADAE. I finalment, us explicarem una mica el cap on anem, no? Quin és el futur de RADAE, quines noves reptes tenim i com, vaja, quines seran les millores en els propers mesos. Llavors, si de cas comencem, com deia, RADAE és una eina del Departament d'Empresa i Coneixement que el que fa és recollir i estructurar dades d'empreses, de treballadors, de professionals, d'establiments i d'instal·lacions que afecten l'activitat econòmica. I tot això permet fer-ne la consulta, l'explotació i el manteniment, que al final el que ha de permetre és donar suport a la gestió en el dia a dia de les unitats i també donar suport a la presa de decisions. I quines han estat les necessitats que van motivar en un primer moment i que han anat motivant al llarg del projecte perquè n'han sorgit de noves en el projecte de RADAE? Doncs bé, en el primer lloc i més important, el motiu principal, la primera necessitat va ser el disposar d'una eina que ens permetés tenir dades d'activitats econòmiques. Fruit dels tràmits que fan les empreses, doncs ens faltava el complement que era les dades i la gestió de les mateixes. En segon lloc, tenir una visió transversal de la realitat dels sectors econòmics dels quals tenim dades a RADAE. I també una visió de la pròpia organització quan els volums de gestió, els expedients que es gestionen, etc. En tercer lloc, preteníem o creiem que és necessari facilitar la reorientació de l'activitat de l'administració, és a dir, el passar del paper a les dades, o dit d'una altra manera també, passar del control previ al control posterior. Per altra banda, RADAE també pretén, en un context amb pocs recursos, el fer més amb menys. És a dir, intentar, amb les dades que obtenim, treure-li el màxim suc sense disposar, potser, de moltes eines tecnològiques, però sí que, si en disposem d'una, treure-li el màxim profit possible. Per altra banda, també es buscava obtenir sinergies entre les dades i això ho podem exemplificar fàcilment amb el cas d'un hotel, que és un dels establiments que tenim a RADAE, o que tindrem en breu, un hotel que té, per exemple, 4 plantes, aquest hotel segur que tindrà un ascensor. I, per tant, això ens permetrà saber aquest ascensor està legalitzat, doncs en el propi RADAE podrem veure si aquest ascensor existeix i si aquest ascensor està legalitzat i quines característiques té aquest ascensor. Aquest és només un exemple, però n'hi haurà molts d'altres. Per altra banda, i això en el context actual encara és molt necessari, cada vegada és més necessari, volia dir, RADAE ens permetrà obrir les dades de les empreses, de les instal·lacions, dels establiments i permetre'n l'explotació per efectes d'obrir les dades i que aquestes dades puguin ser explotades i tractades. I finalment, dos motius addicionals que ens van moure a crear RADAE va ser el de simplificar i renovar els sistemes d'informació dels que disposava el departament i el de dotar d'eines tecnològiques a unitats de gestió que treballaven amb eines ofimàtiques
però que necessitaven d'eines amb una miqueta més de possibilitats d'explotació de la informació. Aquestes són les necessitats que es pretenien cobrir amb RADAE, però quins han estat els reptes que ens hem anat trobant al llarg d'aquest procés? Doncs aquests són els principals, n'hi ha d'altres, però per esmentar-ne alguns doncs ens quedaríem amb aquests, no? El primer, el de definir un model de dades que s'adapti a diferents tràmits i procediments i que permeti un creixement sostenible de la base de dades. I per això hem posat una petita mostra aquí a la part de sota de la diapositiva amb una mica les tipologies d'informació que ens trobem a RADAE i els volums, no? Doncs podem parlar de 70.000 tràmits d'instal·lacions, de 58.000 allotjaments turístics, de 80 tràmits anuals de fires o de 1.300 tràmits anuals de carnets professionals. Aquesta és una mostra, aquest és un exemple que permet veure la variabilitat de les tipologies de dades que ens trobem a RADAE i també del volum. Hi trobem tràmits o trobem dades, o sigui, trobem, diguéssim, entitats amb molt volum de dades i entitats que en tenen poca. Però RADAE, en principi, ens permet tractar-les unes i altres. En segon lloc, el segon repte que ens vam trobar va ser el de normalitzar, per una banda, i encara que sembli mentida, també simplificar, tot i que això hauria de ser un requisit i no pas un repte, però també ens el trobem, el de simplificar les dades. És a dir, no passar directament de les dades que obtenim en format paper en els formularis, sinó no passar-les directament en el volum i tipologia que les tenim, sinó intentar simplificar-les i passar només, o disposar només d'aquelles que realment ens són necessàries. Un altre repte que ens hem trobat va ser el de reduir, o ens hem trobat i ens hi anem trobant, és el de reduir càrregues administratives mitjançant la interoperabilitat de dades. És a dir, com que tenim dades de molts sectors i dades de moltes tipologies d'instal·lacions i d'establiments, segurament no calguen els formularis, els demanem més dades si aquestes dades les poden trobar en altres col·leccions de dades del mateix RADAE. I els dos últims, el d'impulsar una visió transversal de la gestió més enllà del propi negoci, això també creiem que és important, és a dir, no fixar-nos en l'hotel, en l'ascensor que hi ha a l'hotel, sinó en l'hotel en si, que té, diguéssim, diverses tipologies d'instal·lacions o diverses tipologies d'establiments. És a dir, no sectoritzar la informació, sinó tenir una visió el més transversal possible. I finalment, i aquest és el repte potser més important, és el de identificar de forma unívoca l'establiment. I ara l'Abel us farà una mica d'explicació d'aquest tema amb més profunditat. Hola, bon dia, moltes gràcies. S'escolta bé? O... Sí? Us hem posat a tall d'exemple aquesta imatge. Per, sempre diem que l'establiment és fàcil d'identificar, però aquí veiem que potser no és tan fàcil. I nosaltres ens hem trobat en aquell moment en què incorporem diferents col·leccions de dades i ens trobem ja que posar les dades en un lloc concret no és tan fàcil com sembla. Per aquí, per exemple, quants establiments hi ha aquí? Tenim, per exemple, podríem dir, és l'adreça, no? L'establiment, però l'adreça, nosaltres a l'hora d'incorporar les col·leccions de dades, ens hem trobat que no estaven normalitzades moltes. Aquest treball sembla fàcil, és a dir, modifico els formularis, passo electrònic, i a partir d'aquest moment ja són l'adreça normalitzada. El problema el tenim amb les migracions. Tenim moltes bases de dades en diferents formats que no s'adapten al model corporatiu, ja sigui per la tipologia dels camps, i aquesta tasca de migrar i normalitzar adreces es fa molt, molt complicada. Després podríem dir també que potser l'adreça, pues, la porta, no? Però molts tràmits es fan per la porta de darrere. És a dir, podem tenir una instal·lació que la dona d'alta per aquesta porta, però també per la porta darrere. Estem parlant del mateix establiment. Per tant, també tenim aquí un problema. També podríem dir, pues, simplifiquem les coordenades UTM, però tenim establiments que són de quilòmetres quadrats. Les instal·lacions d'hidrocarburs o EPQs poden ser molt grans. Llavors, les coordenades UTM et poden donar un punt, però no et donen el punt concret que defineixi aquell establiment. Després podríem dir també, pues, una combinació amb la titularitat, no? Pues, la titularitat també ens ha donat problemes. Per exemple, quan està en tràmit d'un ascensor d'Endesa, es posa l'adreça al titular, pues, si faig el tràmit a Girona, pues, poso l'adreça de Girona. Arriba un nou ascensor i posa l'adreça de Barcelona. I això ens passa molt amb la Generalitat de Catalunya, també, que tenim l'adreça, ningú posa la seu de la Generalitat de Catalunya perquè té un únic NIF. Posa l'adreça de la plaça de Sant Jaume,
posem tantes adreces com seus té la Generalitat. Per tant, al unificar les diferents bases de dades tenim que l'adreça de la seu va canviant constantment. L'adreça de la Generalitat de Catalunya canvia constantment a la base de dades. També tenim problemes perquè aquest edifici, per exemple, pot estar de lloguer i, per tant, l'activitat econòmica pot ser d'un titular, però la instal·lació pot ser d'un altre. Per tant, a l'hora d'unificar establiments també ens dona problemes, això. També tenim problemes a l'hora de fer el tràmit. A l'hora de fer el tràmit, els titulars, per exemple, en un edifici nou, el titular de l'ascensor pot ser el promotor en el moment de que es fa la declaració responsable de l'ascensor. Però el titular no és aquest, és la comunitat de veïns i no és habitual que es faci l'actualització d'aquest titular. També tenim que, per exemple, les llums de Nadal de l'Ajuntament de Barcelona estan a nom del titular que ha fet la instal·lació, perquè no posen el NIF de l'Ajuntament de Barcelona, perquè qui fa la instal·lació fa el tràmit i fa tot i no considera que sigui important assignar correctament la instal·lació a aquell titular. També tenim que a l'hora de dir pues, anem al número d'inscripció, al formulari, li posem fórmules per tal de que, com el NIF, no ens puguin posar números que siguin incorrectes a la base de dades. El problema que tenim és que tenim instal·lacions que funcionen des del 1890 i aquella instal·lació està correctament legalitzada. No li podem dir, vostè no pot passar al formulari, no pot fer una modificació perquè no té un número d'instal·lació normalitzada, perquè està correctament legalitzada. Per tant, hem de fer fórmules al formulari de dir, per exemple, ha estat legalitzada a partir d'una data, doncs tenim un nom normalitzat. Si ha estat legalitzada a partir d'una data anterior, un altre número. Per tant, el número tampoc és una forma unívoca d'identificar correctament els establiments. Aquest problema, som conscients que no és nostre i no solucionarem nosaltres el problema. Però ens hem trobat a l'hora d'unificar diferents col·leccions de dades i t'hi trobes en el moment. Llavors, hem anat solucionant el problema, diguem-ne, com hem pogut, però el problema, la solució vindrà mitjançant, entenem, que el directori d'empreses i establiments, que és en el Pla de la FUE, en el marc del Pla de la FUE, on hem de definir tots plegats què és un establiment i com s'actualitzen les dades d'aquell establiment. Com arriben les dades a RADAE? La tramitació es realitza mitjançant el canal d'empresa, el GESIP, i es tramiten les expedients al TEI i acaben a RADAE de forma automàtica. Aquí ens permet tramitar que tinguem dades de diferents procediments, autoritzacions, declaracions de responsables, comunicacions i de totes les modalitats. El model de dades de la base de dades. El model de dades s'estructura bàsicament en tres entitats, que són titular, establiment i instal·lació. La relació sempre és d'una. Un titular pot tenir en establiments i un establiment pot tenir en instal·lacions. De cada entitat en depèn una col·lecció de dades. Aquestes són les col·leccions de dades que estem treballant actualment, que són els viatges combinats, que són les antigues agències de viatges, el RACIC, que són els agents de seguretat industrial, una empresa instal·ladora d'un ascensor, per exemple, els allotjaments turístics, els càmpings, els hotels, els tallers, diferents establiments, i després les instal·lacions, ascensors, frigorístiques, les baixes tensions. Tot i que sembli molt fàcil, és a dir, una empresa instal·ladora d'un ascensor està així, perquè en depèn, l'objecte registral és el titular, no? Això ho tenim clar. Igualment, aquesta empresa també pot tenir un establiment perquè està situada en un lloc i pot tenir un ascensor. Per tant, la combinació de dades a la mateixa base de dades serà tan complicada com l'empresa en sigui o l'empresa o el titular, perquè, per exemple, si us vau comprar un pis fa menys de 2 anys, esteu aquí, perquè teniu un establiment i teniu una instal·lació, perquè teniu una baixa tensió. A tall d'exemple. També tenim l'entitat expedient. L'entitat expedient és transversal a les tres entitats. És a dir, qualsevol instal·lació, establiment i titular pot tenir en expedients. La idea és que puguem tenir del titular de l'establiment i instal·lació tot el cicle de vida. És a dir, des del tràmit que va iniciar la seva alta a RADAE, és a dir, el tràmit de declaració responsable d'un ascensor o la declaració responsable d'un càmping, però també les sancions, les subvencions, els recursos, independentment d'on estiguin tramitats, perquè no som conscients de que la integració en totes les bases de dades no l'aconseguirem. Si el tràmit està tramitat en paper, com a mínim podem fer l'apunt a la base de dades de que hi ha un expedient de subvencions, per exemple. Si la base de dades tindrà tantes dades com la unitat li vulgui posar a la base de dades. Serà més completa a mesura que la unitat hi pugui incorporar expedients. I ara passem a accedir a RADAE, així veiem de forma pràctica com funciona. Bueno.
Molt bé, doncs, bueno, no ho heu vist, però l'accés a l'accés a radar es fa a través de GCAR, amb l'usuari contrasenya de GCAR. Segurament ara, quan intenti navegar pel radar, com que porta una estona obert, sortirà i ja veureu que l'accés es fa mitjançant GCAR. En qualsevol cas, aprofito que hi ha la pantalla d'inici carregada i us explico en primer lloc una mica els menús i després ja entrarem una mica a la part, diguéssim, important. Pel que fa als menús, trobem en el menú de l'esquerra, en un primer nivell, les diferents entitats de dades, seguint el model que ara explicava l'Abel, els titulars, els establiments i les instal·lacions. I depenent o assignats a cada una de les entitats de dades, les col·leccions de dades corresponents. En el cas dels establiments, doncs, trobem els hotels, els càmpings, els apartaments rurals, els apartaments, els UTS, bueno, les col·leccions de dades que tenim actualment a Radar, que pengen de l'entitat d'establiment. I pel que fa a les instal·lacions, doncs, totes les instal·lacions que actualment també tenim a Radar. No us he dit una cosa, que és que estem treballant amb l'entorn de preproducció, perquè en els propers dies farem la càrrega a producció de la majoria d'aquestes col·leccions de dades i, per tant, treballem millor en un entorn de pre, perquè però també s'estan fent actuacions i no sabem una mica com funcionaria. Llavors, hem fet el menú de l'esquerra. En el menú superior trobem un botó de retorn a la pàgina principal, com té qualsevol aplicació. Trobem un cercador, que després us explicaré perquè creiem que és una de les eines més potents de Radar, el cercador avançat i el cercador que en diem tipus Google, que veieu aquí a la part superior dreta. I finalment l'accés a la configuració de l'eina, en la qual hi ha diferents, en funció del rol que tenim assignats, podem fer unes coses on podem fer d'altres. En la part central, a banda de l'accés a la documentació funcional de l'eina, tenim l'accés directe a les diferents col·leccions de dades classificades per àmbits. Actualment, les col·leccions de dades que tenim són de l'àmbit de la seguretat industrial, principalment, però també de l'àmbit dels allotjaments turístics. Llavors, si us sembla, accedim a una de les col·leccions de dades. Us explico una mica com funciona Radar. Ara, com veieu, m'ha fet fora. Tornarem a entrar amb l'accés de GCAR. Esperem que vagi ràpid. Ara això ens deixarà malament, segur, perquè aquestes coses passen. Bé, ja hi som. A veure, les dades a Radar es presenten de dues maneres principals. A través de vistes i a través d'informes. Si ens centrem en les vistes que no són més que una sèrie de camps amb els registres corresponents i amb la possibilitat d'establir alguns filtres, les vistes, diguéssim, es defineixen per a cada una de les entitats rellevants en el cas que ens ocupi. En el cas dels ascensors, que són instal·lacions, s'han definit vistes tant a nivell de la pròpia instal·lació com dels expedients que han entrat i que són els que han carregat les dades a Radar. En altres casos, per exemple, en buscarem un de diferent, el dels productes químics, que són establiments. Aquí ens trobem vistes d'establiments, vistes d'instal·lacions i vistes d'expedients. Per què? Doncs perquè cada una d'aquestes entitats tenen dades rellevants sobre els productes químics a nivell d'establiment i a nivell d'instal·lació, perquè el que es legalitza són tant els establiments com les instal·lacions. I a banda tenim també l'accés als expedients. Llavors, si tornem a l'exemple dels ascensors, us explico una mica els tipus de vistes que hi ha. Tenim una vista que aquí diu de tots els elements, que el que ens mostra és tota la base de dades d'ascensors, amb tots els camps i tots els registres. Però per altra banda tenim definides, en aquest cas només una, però en podríem definir moltes més, vistes específiques en funció de les necessitats de qui ha de consumir les dades. En aquest cas només se n'ha definit una, que és una vista d'ascensors, amb una sèrie de camps que després veurem i alguns filtres per poder afinar més les cerques. Però, per exemple, ens en podem anar a un altre cas, que són els gasos combustibles, que és una altra tipologia d'instal·lacions, en la qual veiem que en funció de la tipologia d'instal·lació que és, tenim
una vista específica. Igualment tenim la de tots els elements, que aquesta és ve de sèrie, diguéssim. Aquí s'han definit quatre vistes més. Llavors, tornem als ascensors. Si de cas ara entrem a les vistes, en primer lloc entrem a la vista de tots els elements perquè veieu una mica doncs, la informació que es mostra, no cal entrar al detall dels camps, evidentment, però aquí veieu que hi ha una sèrie de columnes, a veure, t'hi encarrega una mica, que són tots els camps de la base de dades i tots els registres de tots els ascensors d'aquesta col·lecció de dades. Aquesta seria la vista de tots els elements. Si tornem i accedim a la vista dels ascensors, aquí el que es va fer és un treball per definir quins camps es consideraven rellevants per tenir una vista específica, una vista ad hoc, que ara veurem, en el qual s'han seleccionat una sèrie de camps de la base de dades, aquells que s'han considerat més rellevants per a la posterior explotació que se n'havia de fer, i de cada un d'aquests camps, o de tots o d'alguns dels que es vulguin, es poden fer filtres. I perquè en veieu un exemple, doncs buscarem, aquí d'entrada no es mostren registres i en funció dels filtres que s'apliquin es mostren les dades. Podem buscar, per exemple, ascensors en estat de baixa temporal del Servei Territorial de Girona. Apliquem el filtre, ens mostren els registres que es compleixen, que satisfan aquesta cerca, i tenim la possibilitat d'extreure aquestes dades en format Excel per fer-ne el tractament posterior que sigui necessari. A vegades pots trigar una miqueta, bueno, no, ja veig que no. Ens obre les dades i aquí veiem totes les dades per poder-ne fer l'explotació que correspongui. Aquesta seria una mica aquestes serien les vistes. Però ja us he dit que hi havia dues maneres de veure la informació. Aquesta segona manera que us explico és una, vaja, no és la més habitual perquè en la majoria de casos no l'hem fet servir, però que són els informes, que no és res més que estructurar i agrupar la informació per presentar-la, si cal, a la direcció de forma periòdica. Aquí podem seleccionar, per exemple, en el cas dels ascensors, tots els ascensors legalitzats al Servei Territorial de Barcelona en un període de temps, en aquest, per exemple. Llavors hi donem aquí el botó i ens extrauria, faria el càlcul i ens presentaria un informe que després podríem extreure, podríem presentar en PDF per lliurar-lo a qui correspongués. Veig que s'atarran una miqueta, però en qualsevol cas és una possibilitat. A veure, m'espero una miqueta. Veus? Aquí ja sortirien l'agrupació amb les sumes i, per tant, podríem extreure el PDF corresponent. Això seria una miqueta una de les maneres d'accedir a les dades, que és a través de vistes i informes, però, com us deia al principi, una de les funcionalitats que considerem més rellevants i importants del RADAE és la possibilitat de fer cerques. I les cerques es poden fer de dues maneres. Amb el cercador tipus Google, que hi ha a la part superior dreta, i li diem tipus Google perquè podem buscar per qualsevol paràmetre i busca a tota la base de dades, sigui l'entitat que sigui, titular, establiment, instal·lació o expedient, busca a tot arreu i busca per qualsevol paràmetre. Si de cas, us poso un exemple conegut per tots, posarem Generalitat de Catalunya, a veure què trobem. Les cerques sí que acostumen a anar una miqueta lentes. Estem en ello, estem millorant. És que la base de dades és molt gran. Aquí el que ens mostrarà és una sèrie de resultats que ara us explicaré i ens donarà la possibilitat de filtrar-los per una sèrie de paràmetres. A veure si ens fa cas ja. Sí. Hem dit tipus Google, però no és el Google. No, no és tipus només. Si fos Google ja estaríem... Sí. A veure, aquí les veieu. Podeu veure que aquí ens mostra una sèrie de resultats. Al costat de cada resultat, a la part d'esquerra, hi ha una icona que identifica si el resultat és un establiment, una instal·lació o és un expedient. Per altra banda, quan passem per sobre, ens fa una previsualització de les dades, és a dir, hem buscat un paràmetre i ens mostra els resultats que el satisfan i ens dona, a més, una petita previsualització del mateix. Però a la banda esquerra també podem filtrar, és a dir, pues ara de la Generalitat de Catalunya només vull veure instal·lacions de baixa tensió, o només vull veure establiments d'equips de pressió, el que sigui.
Per altra banda, també, veieu aquest histograma que hi ha aquí, podem seleccionar resultats doncs, de l'última setmana, de l'últim mes, de l'últim any, etc etc. Dóna bastantes possibilitats de filtratge. I després, des d'aquí, a la part dreta, tot i que també podríem accedir des de dalt de tot on diu cercador, accedim al cercador avançat. I aquest cercador avançat ja et permet fer una cerca més afinada de bon principi. Aquí, per exemple, no ho sé, doncs posaré vicepresidència i posaré, per exemple, que em mostri, no ho sé, titulars. Li dono el botó de cercar, en aquest cas ha anat més ràpid i aquí veuríeu doncs, tots els resultats que satisfan la cerca amb les característiques de la cerca que us deia abans. Aprofito la cerca que he fet per entrar en un dels resultats i així us ensenyo com són les fitxes on hi ha continguda la informació. Accedim en aquesta fitxa d'aquest titular, que és el Departament de la Vicepresidència, i ara veurem quina és la informació que en tenim. A veure. De moment estem anant molt bé, però... Tenim un pla B, per si no funcionés, però amb impressions de pantalla la veritat és que es fa bastant farragós, eh? I a més no s'acaba de... A veure... I tornarem a donar... Obre una pestanya nova, si no... Què? Sí. I tant, l'altra li dones a la X. Està ja la cerca de l'altra. Què? Sí. Aquí a l'X. I per on estigui l'altre cercle. Vale. Perdoneu, perquè ara ja està deixant malament. Havia de passar. Tornem a accedir. Ara. Perdó. Okay. Bueno, aquí veieu la fitxa en aquest cas del titular, perquè el Departament de la Vicepresidència és un titular. Aquí en la fitxa se'ns mostren, per una banda, les dades del titular, les dades identificatives, l'adreça, etc. No entrarem al detall, però el que sí que ens interessa que veieu és que des de l'entitat superior, que és l'entitat titular, tenim accés a les diferents entitats inferiors. Aquí veurem tots els establiments que té el Departament de la Vicepresidència, totes les instal·lacions que té i tots els expedients que ha tramitat. Llavors, si ens situem, per exemple, en els establiments, en seleccionarem un i veurem com és la fitxa de l'establiment. I així anirem successivament fins a arribar a l'expedient, que és l'entitat més petita. Ara hem accedit a l'entitat d'establiment i aquí, com en el cas anterior, veiem una sèrie de dades genèriques de l'establiment i veiem també les dades de l'entitat inferior, que és la instal·lació, i les dades dels expedients. Aquest establiment té una instal·lació i té un expedient en concret. Per tant, accedim ara a la instal·lació i veurem la fitxa de la instal·lació. A veure. Estem començant a patir una mica. Intentem obrir una pestanya nova. Si anem malament de temps. Sí. Bueno, la instal·lació al final us mostraria... Ja està. Bueno, ara. Les dades de la instal·lació. En aquest cas tindríem tres amb dades de la instal·lació i després accediríem als expedients, que ja seria l'última entitat o l'última entitat de dades. Des d'aquí accedim a la fitxa de l'expedient, aquest sí que ha anat més ràpid, hem arribat al final. Per tant, aquí veiem informació bàsica de l'expedient FUE provinent del TEI que va entrar, amb la seva data, el tràmit corresponent, etc. I aquí és una funcionalitat també molt important i que creiem que és destacable, que és que des d'aquí, com que l'expedient viu al TEI, podem accedir al TEI per veure
l'expedient. Vale. Si de cas ho deixo aquí preparat, ja està, sí. Accedeixo al TEI. T'has d'il·luminar perquè passem a pro ara. Sí. Sí. Quan estiguem a pro de totes dues aplicacions, on caldrà il·luminar-se un altre cop. Llavors accediríem al TEI i veuríem l'expedient concret del Departament de la Vicepresidència per legalitzar un ascensor. Val. Doncs hem vist com són les fitxes de dades a RADAE i us explico breument dues funcionalitats més que té l'eina. Des d'aquí mateix, des d'aquesta fitxa, si ens situem en el menú superior que diu visualitza i editem l'element, aquí tenim la possibilitat de modificar les dades de RADAE sempre i quan es justifiquin els motius que estan taxats i sempre i quan no es modifiquin, que de fet no es permet, certes dades que es consideren clau perquè són les que identifiquen unívocament la instal·lació. Veig que des d'aquí... No, ho faré des d'una altra entitat. Me n'anirem a un hotel i ho veureu més bé. No expliquis en tema... Què? No expliquis. No? Vale. Doncs si de cas salto aquí a un hotel, accedirem a la fitxa d'un hotel perquè veieu aquesta funcionalitat de modificació de dades que, com us deia, només es pot fer en certs supòsits prèviament taxats i mai d'algunes de les dades. Bueno, com que veig que triga, ara ens han vingut els problemes. A banda de la modificació d'ofici, que si puc l'explicaré, hi ha una altra funcionalitat també destacable per nosaltres, que és el control de versions. Accedint a qualsevol de les fitxes de les entitats que hem vist, hi ha la possibilitat de veure l'històric de versions i de recuperar. Veus, ara sí que hem accedit. Des d'aquí podria editar l'element. Torno a la funcionalitat anterior. Des d'aquí... Bueno, des d'aquí, si funcionés, podria modificar les dades i, a final de tot, on diu control de la darrera modificació d'ofici, justificaria el motiu que em porta a modificar aquestes dades i inclús a identificar quin expedient, per exemple, un expedient d'inspecció, em porta a haver de modificar les dades que jo ja tinc d'una instal·lació, d'un establiment, etc. Aquí on diu motiu, pot ser un error tipogràfic o ortogràfic, aquest seria un motiu clar. Un expedient d'una altra tipologia, com deia ara, per exemple, d'una inspecció, que em porta a haver de modificar aquestes dades o altres motius. Aquesta seria la funcionalitat. I després, l'altra que esmentava és la de veure en qualsevol moment quantes versions d'una fitxa hi ha hagut per veure quins canvis s'han produït en les dades, inclús veure en el moment en les quals ens les van informar quines dades concretes hi havia. Em salto tot el tema de la configuració perquè crec que és la menys rellevant i així avancem. Un minut. Tornem a la diapositiva. Sí. Aquí. Ja l'has posat aquí. Bueno, us expliquem el que volem fer en el futur. Ara estem treballant en una nova fitxa d'identitat perquè es visualitzin més clarament les dades, perquè ara tenim més col·lecció de dades específiques i creiem que no es visualitza de forma clara. Després volem incorporar una forma automàtica d'unificar establiments mitjançant RADAE. Ell mateix es preguntarà si adreces que ara mateix tenen número d'inscripció diferent però es refereixen al mateix establiment, automàticament ens proposarà unificar establiments mitjançant preguntar-se per adreces, per titulars o per números d'inscripcions. Després també volem donar accés a les dades a ajuntaments, que ens demanen moltes dades de les instal·lacions perquè les necessiten per les seves llicències d'activitat. Volem crear noves sinergies entre tràmits i aquí també incorpora la inspecció intel·ligent, i això seria, comentava el Jaume abans, un hotel de tres plantes, però seria també fer-ho al revés, que per exemple en la declaració responsable de l'hotel poder incorporar l'activitat econòmica. I per tant, ens hauríem de preguntar si l'hotel el teníem declarat a la base de dades. També volem fer que amb l'inspecció intel·ligent, per exemple, si una entitat, un titular, té moltes inspeccions amb resultat desfavorable, això sigui un punt d'activar una altra inspecció d'un altre àmbit de gestió, perquè si un titular treballa malament en un àmbit, segurament treballarà malament en d'altres. I així ens trobem l'hotel aquest de Lloret, que no tenia cap instal·lació donada d'alta, que tenia l'aigua, la llum, la tenia tota punxada.
Després tenim les eines de col·laboradors per a l'administració. I aquí el nostre departament, que treballem molt amb els OCEs, volem dotar-los d'eines perquè puguin fer les inspeccions periòdiques, que són unes 70.000 a l'any, puguin treballar-ne i puguin accedir a les dades i puguin tramitar de forma massiva. I aquí ens incorporarem al B2B, que el B2B no sé si el coneixeu, el B2B és una eina que té el TEI amb el GESID, per tal de que els sistemes d'informació dels OCEs puguin connectar-se directament a la plataforma de la Generalitat i puguin enviar-nos expedients sense haver de picar cada PDF de cada inspecció periòdica. Després volem incorporar noves col·leccions de dades fotovoltaiques, també estem treballant en territori per incorporar les seves dades a les oficines d'acreditació. I després la publicació de dades, que és una cosa que ens agrada molt, que en el futur el que volem és que la ciutadania pugui accedir de dues formes a les dades de RADAE. Pel que fa de forma massiva i que pugui treballar amb elles de forma estructurada des del punt de vista de dades obertes. I després, un altre projecte que volem encetar és que si algú que utilitza un servei d'un titular d'una empresa, d'un establiment o d'una instal·lació, pugui veure en quin punt de legalització es troba, quina informació tenim sobre ella. Llavors, fent una foto a aquest QR, podria accedir a la fitxa pública de l'establiment, de la instal·lació o de l'empresa i poder dir-li nosaltres si allò que està utilitzant està correcte i si ha passat les inspeccions, si està sancionat. I a més, aquesta fitxa volem que sigui neutra i se la pugui incorporar a l'Ajuntament i se la pugui incorporar a l'empresa. I ja estaria.